Benvinguts un cop més al meu raconet. Jo sé que vaig dir que el vídeo de la setmana passada era més llarg del que era habitual, però és que aquest vídeo serà encara més llarg. Per tant, porteu-vos alguna coseta per beure, alguna coseta per picar i som-hi tots plegats. El 30 d'agost del 2002, la Débora Fernández sortia de casa seu per fer una passejada i ja no va tornar mai més. El seu cos va ser trobat 10 dies després en una zona boscosa i amb evidents signes d'una mort violenta. Aquest cas va commocionar no només a Galícia, sinó a tot l'Estat. No només per la crueltat d'aquest crim, sinó també per la sensació d'impunitat i per tots els errors que va haver durant la investigació. Qui va matar la Débora? I com pot ser que més de 2 dècades després el cas segueixi sense resoldre's? Avui tots plegats repassarem els fets, les pistes perdudes i les ombres d'un crim que encara clama justícia. I com és habitual en aquest canal, primer comencem per la víctima. La Débora era una noia de 21 anys que estava a punt de complir els 22. En aquell moment estava estudiant l'últim curs de disseny gràfic i era la tercera filla de 4 germans. La Débora sortia amb un noi que tenia 7 anys més que ella des de feia més o menys 3 anys, i aquesta relació en la seva gran majoria havia estat a distància, ja que la família del noi tenia una empresa de marisc congelat i ell s'encarregava moltes vegades de marxar de viatge a Argentina, on hi havia un dels seus proveïdors principals. Però tot i així, quan ella estava fora, estaven tot el dia en contacte, es trucaven, s'enviaven missatges i parlaven molt sovint. El Pablo encara vivia amb els seus pares, però tenia un pis en propietat, i la idea era en un futur pròxim poder anar a viure plegats. El tema és que cap a gener del 2002 ell torna a fer les maletes i marxa cap a Argentina, com és una cosa de costum. Però la Débora, cap allà al febrer, rep unes trucades bastant estranyes, i és que una noia li està reclamant que què és ella del Pablo. La Débora, evidentment, li respon que és la seva parella, i aquesta noia li increpa que el deixi estar, que el Pablo és només seu i que ella és la seva veritable parella. Així que poc després, la Débora agafa, truca a en Pablo, trenca la relació i, tot i que és una cosa difícil perquè portaven anys junts i a més tenien plans d'anar a viure junts, la Débora és prou valenta com per saber que aquell no és el lloc on mereix estar. El Pablo encara trigaria uns mesos en tornar a Vigo, entre l'amant, el proveïdor argentí i després que tenia un congrés a Bèlgica, no tornaria fins uns mesos després. A l'abril del 2002, la Débora apareixeria en un programa gallec que es deia Bravo por los amigos i que era un concurs on 3 participants havien de conquistar el cor d'un quart participant sense que aquest quart participant els veiés en cap moment. La gràcia d'aquest programa era de conquistar en una persona sense que et veiés la cara, simplement xerrant i semblant una persona divertida. Conta! Fuimos varias amigas, nos iban a llevar a un local por la noite, pasaron por diante do local, non querían parar. I pocs dies després d'aquest programa, en Pablo tornava a Vigo. I ara sí, ens situem el dimarts 30 d'abril del 2002. Aquell dia la Débora tenia classes, era un dia totalment normal. I al matí va anar a classes, però va decidir sortir una miqueta abans perquè tenia hora a la seva perruqueria de confiança per depilar-se. Cap a 3:15 es creua amb una amiga quan ella està de direcció a la perruqueria i elles dues van tenir la típica xerrada de 2 minuts quan et creues amb algú. I li va comentar que aquella tarda havia quedat amb el Pablo perquè havien de parlar de tot el que havia passat mentre ell havia estat fora. Total, fa aquest comentari i ja se'n va cap a la perruqueria. Poc després d'estar allà, la perruquera comenta que la Débora va rebre una trucada i que li va canviar molt l'estat d'ànim en el que es trobava. Després de sortir de la perruqueria, ella va marxar cap a casa i va arribar cap a les 3 de la tarda. Per dinar aquell dia hi havia arròs i mandonguilles o patates farcides. I no és que no concreti perquè no ho sapiguem exactament, sinó que la família, que era d'un nivell econòmic prou alt, tenien una cuinera que els hi feia cada dia 2 plats del qual podien triar. També està bé que sapigueu això de l'alt nivell econòmic perquè aniran passant unes coses que les entendreu molt millor així, però no ens avancem a res. Un cop acabat de dinar, la Débora se'n va a la seva habitació, que a més era l'únic punt de la casa on hi havia internet, suposadament a fer els deures. De totes maneres, algunes amigues, testimonis, asseguren que la Débora havia estat parlant amb elles per Messenger i tots sabem que a aquella època el Messenger no es perdonava i tot el dia el teníem connectat. Així que suposem que a banda de fer els deures va estar xerrant amb alguns amics per l'ordinador. És important que sapigueu que a partir d'ara, segons les fonts que consulti, hi apareixerà una informació o una altra. Jo us explicaré de totes maneres tot el que he trobat perquè vosaltres tingueu tota la informació i pugueu arribar a les vostres pròpies conclusions. A mitja tarda la truca la seva cosina, la Núria. I aquí és on unes fonts diuen que és que aquell vespre havien quedat per sopar amb uns amics i d'altres fonts expliquen que és que la Núria la trucava per sortir a caminar com feien cada dia. La qüestió és que la Núria truca a la Débora per quedar aquell dia. I la Débora li diu que no,
que aquell dia no vol sortir i se'n torna a la seva habitació. Cap a les 7 o quarts de 8, la Débora va sortir de la seva habitació, amb roba d'esport, amb uns leggings, una samarreta i un polar que duia lligat a la cintura. Alguns testimonis asseguren que aquell dia la Débora anava arreglada de més, que normalment ella es posava uns pantalons de xandall qualsevols, una samarreta qualsevol, però que aquell dia anava una miqueta més combinada, més arreglada, més arrapadeta. Bé, tenien la impressió que aquell dia anava més mona. La qüestió és que avisa a la seva mare que sortirà a fer una mica d'esport i que després torna. De fet, deixa a casa el rellotge, el telèfon, els diners, la documentació, ho deixa tot, surt només amb el xandall posat. Pocs minuts després de sortir, la Núria, la seva cosina, torna a trucar a casa la Débora i aquest cop la mare li diu que ha sortit a caminar, com és de costum. I la Núria, com sap el camí que fa la Débora, decideix anar-la a buscar. Cap a les 8 del vespre, més o menys, la Núria i la Débora es troben a la platja del Samil. Caminen una estoneta juntes i cap a quarts de 9 la Núria li ofereix de quedar amb unes amigues, d'anar a sopar juntes i la Débora li diu que no, superseca, que aquell dia llogarà la pel·lícula d'Amélie i que vol quedar-se a casa tranquil·lament a veure-la. La Núria diu ok, cadascuna se'n va cap a la seva banda i a la Débora ja no se la tornarà a veure en vida mai més. La família de la Débora, tot i que se'ls fa una mica estrany que passi la nit fora perquè, recordem, no havia agafat res i havia sortit amb un xandall, no s'amoïnen fins al matí del dia següent, que és dia 1 de maig, és festiu, perquè pensen que potser ha passat la nit fora amb alguna amiga o el que sigui. Ja cap a les 10 del matí, veient que la Míriam no està tornant, la mare decideix trucar a la Núria, que de fet ja estava una miqueta amb la mosca al nas perquè no estava gens contenta de com havia reaccionat la Débora el dia anterior. Total, que la Núria va decidir trucar directament a en Pablo, per preguntar-li si sabia alguna cosa de la seva cosina. I com que no en sabia res, tots dos van decidir anar per Vigo a fer una volta a veure si la veien, si la trobaven, fins i tot van passar pel pis que tenia el Pablo en propietat per si havia decidit passar la nit allà, però no hi havia ningú al pis. És important que us digui que la Núria no va pujar al pis, només hi va pujar el Pablo, per confirmar que realment no hi era. La Núria, a més, recorda que el Pablo aquell dia li va preguntar sobre el programa en el que havia aparegut la Débora i ella li va treure com a importància. Quina cosa d'estar preocupat quan se suposa que la teva exparella amb la que volies tornar ha desaparegut. Mentrestant, la Núria i el Pablo estan buscant a la Débora, la família decideix anar a la comissaria per posar la denúncia. Què passa? Que en aquell llavors, fins que no havien passat 24 o 48 hores, no s'acceptaven les denúncies de majors d'edat, perquè segons ells podria estar de festa, podria haver marxat amb un altre nòvio, estar amb les amigues o el que fos. Però la família coneixia molt bé a la Débora i després de tant insistir, la policia va acceptar posar aquesta denúncia. Hem de dir que la policia no tenia gaires ganes d'investigar en aquell moment això, però gràcies a la pressió social, perquè la família es va moure molt per penjar cartells i per fer ressò de la desaparició de la Débora, van haver-se de posar les piles. I com que es va fer un cas conegut, van aparèixer alguns testimonis. Unes veïnes comenten que la veuen cap a quarts de 10 a la curva del Matadero, direcció a casa seu, estava a uns 800 metres aquesta curva. I un amic del germà també afirma haver-la vist diversos cops durant la tarda, perquè ella anava en moto fent voltes. El primer cop la va veure quan estava sortint de casa seu per anar a caminar, el segon cop la va veure a la playa del Samil i per l'últim cop la va veure a la mateixa curva del Matadero i va dir que semblava que estava esperant algú. I hi ha encara un altre testimoni més, un taxista, un senyor gran del poble. Un dia va anar al bar de sempre i estaven comentant el cas de la Débora quan va agafar i va dir «Jo aquesta noia la vaig veure al vespre que va desaparèixer. A més, allà mateix, a la curva del Matadero, i estava pujant al cotxe d'algú». Això el taxista no ho explicarà mai a la policia, però és que la policia tampoc l'anirà a buscar per preguntar-li. Senzillament, l'home del bar va agafar, va anar a la policia i els va comentar aquest fet. Però qui es va quedar? I la família de la Débora va començar a veure comportaments bastant estranys en el Pablo. Coses que potser en un principi no tenien gaire importància, ara començaven a desconcertar-los una miqueta. Per començar, un dia van comentar entre ells que la nit que va desaparèixer la Débora, cap a les 11 de la nit, es veu que el Pablo havia trucat al Carlos, el cunyat de la Débora, marit de la seva germana gran, per preguntar-li que si sabia on estava la Débora, que per on parava. Aquesta seria una actitud lògica si hi hagués una relació entre aquestes persones, però ni tan sols la Débora tenia aquesta relació tan propera amb el seu cunyat, perquè el Pablo havia de trucar a en Carlos per preguntar-li on estava la Débora, si no vivien a la mateixa casa. I a més, en aquell moment, quan va preguntar per la Débora, encara no se sabia si estava desapareguda. A més, l'endemà, quan van anar a posar la denúncia, el José, el germà de la Débora, va anar a casa els seus pares i es va trobar el Pablo sobre els genolls de la seva mare, plorant i dient-li que jo la queria. I el José es va enfadar i li va preguntar «Com que tu la queries?» Que potser en Pablo sabia alguna cosa que la resta no sabia i per això parlava en passat.
Una altra escena protagonitzada pel Pablo va ser la següent. Es veu que no ho estava passant molt bé amb això de que la Débora estigués desapareguda i va trucar a la germana de la Débora per demanar-li si us plau, podia passar la nit a casa seva. Repeteixo que no hi havia aquesta classe de relació tan propera com perquè ell fes això. La pobra dona, per compromís, va acceptar i durant la nit, mentre xerraven així de manera informal i del no-res, el Pablo li explica que mentre havia estat a Bèlgica s'havia liat amb una altra noia. I li va explicar així com una anècdota, com qui no li dona importància. I evidentment la germana de la Débora es va sentir super incòmoda. I una cosa que va emprenyar moltíssim a la família va ser que també, com a anècdota, com traient l'importància, un dia va agafar i va explicar que l'havia trucat l'amo del pàrquing on havia deixat el cotxe quan va tornar del viatge, que aquest tenia el maleter que feia olor a mort. I clar, els va explicar que quan va arribar a Vigo va aparcar el cotxe i no se'n recordava de que duia una caixa de gambes congelades al maleter. I res, que va anar al pàrquing, es va endur el cotxe i que va portar aquests llagostins a un bar. Evidentment, la família va decidir comunicar tot això a la policia perquè era raríssim. El dia 9 de maig, 9 dies després de la desaparició i amb tota la informació que els ha portat la família, per fi la policia diu, anem a interrogar el Pablo. I ja perquè veieu per on anirà aquest cas, no es corcollaran aquest cotxe fins al 2010. Estem al 2002. A banda d'això, les preguntes que li fan són superrutinàries i el Pablo diu que no ha parlat amb la Débora ni abans ni després de la seva desaparició, cosa que vosaltres i jo sabem que és mentida. Perquè, punt número 1, hi havia testimonis que asseguraven que aquell dia la Débora havia quedat amb el Pablo i punt número 2, la va trucar mentre estava a la perruqueria. En aquell mateix moment no li pregunten què va fer el dia 30 quan va desaparèixer la Débora. Li preguntaran en un altre interrogatori més endavant. Però jo us ho vull explicar ja per posar-vos algunes idees al cap. Va explicar que aquell dia havia tingut un partit de futbol al Club de Campo de Vigo. Ja sabeu quina classe de persones van a un club de campo, no? Ho dic perquè també us feu una idea per on anirà el cas i per què ha acabat com ha acabat. Això, que havia tingut un partit de futbol al Club de Campo i que havia sopat allà al mateix Club de Campo amb els amics. Com a cosa curiosa, informació així que us regalo. Resulta que el Pablo, per anar al Club de Campo, havia de fer el mateix recorregut que havia de fer la Débora per anar a caminar. Però va declarar que aquell dia havia decidit canviar de camí i que per això havia arribat uns minuts més tard. Casualitats. I a més explica que després del partit, tot i que el sopar era en el mateix Club de Campo, va decidir anar a casa seu a dutxar-se perquè s'havia deixat el rellotge. La policia, evidentment, no va al Club de Campo per investigar si el que diu el Pablo és veritat o no. Amb el temps, la policia descobrirà que la trucada que va rebre la Débora mentre estava a la perruqueria sí que era del Pablo i el Pablo canviarà de coartada com ho farà durant els següents 20 anys. El dia 10 de maig del 2002, 10 dies després de la desaparició de la Débora, una veïna de O Rosal, a uns 50 quilòmetres de Vigo, tot just a tocar de la frontera portuguesa, anava passejant quan de cop va veure un cos en una cuneta d'una carretera. Però és que era una escena tan cuidada que semblava de pel·lícula. En un principi es va pensar que es tractava d'un ritual perquè estava col·locada amb molta delicadesa, de costat, com si estigués dormint, i amb les seves parts íntimes tapades amb fulles d'acàcia. Sota el cos hi havia una espècie de fil o de cordill verd i un preservatiu amb 2 ADNs. Un de masculí i un de femení, que no era el de la Débora. Per desgràcia, el cos sí que pertanyia a ella. Durant l'autòpsia es revelaria que la Débora havia mort el mateix dia que va desaparèixer, però la fauna cadavèrica indicava que només portava 3 dies en el lloc on se l'havia trobat. I semblava que els dies anteriors havia estat guardada en un lloc fresc perquè el cos s'havia conservat en perfecte estat. Tenia la cara una mica descomposta, en principi es va pensar que era per una baralla, però és que els teixits tous de la cara són els primers en descompondre's. Tot i així, per descartar que hi hagués hagut cops, se li va fer una radiografia de pit amunt. No es van trobar fractures de pit amunt, però tampoc es va comprovar la resta del cos. A la vagina es va trobar semen amb espermatozous encara vius. Aquest semen tampoc coincidia amb les restes d'ADN que s'havien trobat al preservatiu a sota el cos de la Débora. Per tant, teníem 3 ADNs, un d'una noia i 2 de 2 homes totalment diferents. A més, es va descartar l'agressió sexual, ja que la Débora no tenia signes de forcejament, per tant es va deduir que l'esperma es va introduir a la vagina de la Débora en el moment que la van deixar tirar de la cuneta. A més, els experts van veure que la Débora tenia unes marques a la pell que els hi va permetre assegurar que havia estat vestida durant unes 12 o 17 hores després de la seva mort. Són les típiques marques que et deixa la roba a la pell. A més, també es va analitzar el contingut estomacal. I aquí ve coseta interessant. Us en recordeu del que us he dit que va dinar la Débora aquell dia? Arròs, patates i mandonguilles. Doncs a l'estómac es van trobar restes d'àcid salicílic, que és l'àcid que genera durant la digestió de verdures de fulla verda. I una altra conclusió a la que arriben és que el cos ha estat totalment netejat. Recordem que aquell dia la Débora havia anat a depilar-se i no s'havia dutxat quan va sortir a la tarda a caminar. I no es va trobar cap resta de cera en el seu cos. El que sí es troben són unes fibres al cabell de la víctima
que els fa pensar que ha estat embolcallada amb una espècie d'estora, d'adredor o de manta. A la família se'ls diu que hi ha una petita possibilitat de que sigui una mort sobtada. I evidentment aquesta informació els hi preocupa, perquè això voldria dir que no és necessari investigar res. Així que decideixen contractar experts per la seva banda i aquests afirmen que no hi ha cap mena de dubte. La mort ha sigut violenta i per sufocació, molt probablement amb un objecte tou, com per exemple un coixí. El cos en realitat presentava signes clars de lluita. Tenia marques als braços de que l'haguessin agafat per ofegar-la i, a més, la llengua mostrava senyals clares d'asfíxia. Uns mesos després de trobar el cos de la Débora, cita en Pablo a declarar a la policia. I aquest cop diu que sí que havia parlat amb la Débora aquell mateix migdia, però que havia estat molt sec amb ell. I explica tot això que us he explicat jo, de que va anar al partit de futbol, que es va deixar el rellotge, que podria haver passat pel mateix lloc per on passava la Débora, però just aquell dia no. Vols fer tu casos, mi amor? Avui, el Grutis us porta casos. Explica-li què li ha passat a aquesta noia. Digue-li a aquesta gent. La policia no comprarà res d'això fins al 2019 i la jutgessa no demanarà l'acte del partit fins al 2020. Recordem que encara estem al 2002. Suposadament en el recorregut que van fer tots dos hi havia càmeres de seguretat, però no se sap tampoc si la policia les va arribar a revisar mai. Al llarg d'aquesta història, el Pablo acabarà declarant 4 cops. El 2002, el 2004, el 2006 i el 2010. I no el van tornar a citar fins al 2022, any que se suposava que prescrivia el cas. La investigació és evident que va ser fluixeta, per dir-ho d'una manera fina. No van interrogar la família fins 17 anys després, excepte la germana petita, que la van citar el 2011. Hi ha tantes coses en aquest cas que es podrien haver fet i no es van fer, i tantes d'altres que es van fer malament i que es van acceptar com a bones. Un exemple d'això són les trucades de telèfon. Quan es va demanar a la companyia de telèfon la llista de trucades del telèfon de la Débora, es van trobar 26 trucades en les que no constava el telèfon amb el que havia parlat. I és que sembla que la companyia va perdre aquesta informació i el jutjat, en compte d'exigir una solució, ho va donar per bo. També tinguem en compte que la Débora, repeteixo, va desaparèixer el 2002 i fins al 2004 no van agafar el seu telèfon mòbil, que per cert vosaltres sabeu on està, perquè ells l'han tingut perdut fins fa poc. I fins l'any 2006 no es van endur l'ordinador. L'any 2010 el Luis Muñoz, que és un investigador privat que va contractar la família per la seva banda, fa un informe que envia al jutjat en el que s'indica que l'únic sospitós possible és en Pablo. Aquest informe arriba al jutjat i 4 dies després el cas s'arxiva. Així, tal qual. El 2015 apareix una testimoni que assegura que la Débora va estar aquella nit al videoclub on treballava ella i que, de fet, recorda que va fer servir el carnet de sòcia de la Núria, de la cosina de la Débora, per llogar la pel·lícula d'Amélie. El cas és que aquesta noia treballava en un videoclub que estava bastant lluny de casa de la Débora i que si no fos perquè algú l'hagués portat en cotxe no quadraria gens en els horaris d'aquella tarda. Ho heu investigat vosaltres? La policia tampoc. La policia diu que en el seu moment va anar al videoclub, però, oh sorpresa, no hi ha cap informe ni cap atestat d'aquella visita i si no apareix al sumari és com si no hagués existit mai. Anem a ser sincers, sabeu quin era el problema real? En aquella època a Galícia no hi havia una unitat d'homicidis pròpia i sempre depenien de les unitats que enviessin des de Madrid, tant de la Policia Nacional com de la Guàrdia Civil. Què passa? Que els casos que no es resolien ràpid quedaven en un segon pla perquè s'havien d'investigar de nous. A més, aquesta investigació va anar passant de mà en mà de Guàrdia Civil a Policia Nacional i d'aquí a diversos departaments i a diversos equips d'investigació. És un cas que s'ha obert i arxivat moltíssimes vegades i que al llarg dels darrers 20 anys ha passat per diferents jutges i fiscals. Arribem al 2019. El 2019 l'ordinador de la Débora portava 12 anys dintre d'una capsa agafant pols en un arxiu policial. Recordem que se'l va endur la Guàrdia Civil el 2006 però que mai no se'n va fer res. La família va demanar que, si us plau, se'ls retornés l'ordinador al·legant que era un objecte personal i que, si no formava part de la investigació, potser ells podien pagar una empresa externa perquè revisés el disc dur de l'ordinador. La resposta de la Guàrdia Civil va ser que en el seu moment algú ho havia mirat però que no s'havia pogut extreure res útil. I el jutjat, suposo que per donar una imatge una mica més formal a la família, decideixen fer un últim intent però l'ordinador comença a treure fum, literalment. Al gener del 2021 la família encara està esperant respostes sobre aquest ordinador. Així que el tornen a reclamar i se'ls diu que és que no tenen mitjans suficients per veure què hi ha allà dins. Total, que quan la família té el disc dur, l'envien a l'empresa Larus Technology i els demanen que, si us plau, els diguin quin recorregut ha fet aquest disc dur des del 2006, que se'l va endur la Guàrdia Civil, fins al 2019, que va començar a treure fum. Oh, sorpresa!
no poden extreure informació. Els arxius que hi havia dintre del disc dur estaven malmesos perquè s'havia guardat en un soterrani que s'havia inundat. Tot i així, l'empresa aconsegueix extreure una mica d'informació, però diu que no hi ha res de correu electrònic i Messenger. I la família està convençudíssima de que la Débora feia servir aquestes dues plataformes. A més, com que l'autòpsia i la recollida de mostres en el seu moment no es va fer, diguéssim, del tot bé, 18 anys després de la mort, el 2020, la família demana que, si us plau, s'exhumi el cadàver de la Débora i que s'analitzin les possibles restes que hagin quedat. Sobretot si la Débora havia lluitat contra el seu agressor, era molt probable que quedessin restes sota les ungles, o podria quedar evidència d'alguna fractura en els ossos. Ja han passat 19 anys des de la mort de la Débora. El 8 de maig del 2021 queda menys d'un any perquè el cas prescrigui. Els ossos, per desgràcia, després de tant de temps, no permeten veure si va haver-hi més fractures en el cos. Però a les ungles sí que es troben coses. S'hi troben fibres molt semblants a les que tenia el cabell de la Débora i la família està gairebé convençuda que són idèntiques a una estora que tenia el Pablo al pis on havien d'anar a viure tots dos juntets. I que, curiosament, va regalant algun temps després de que la Débora desaparegués. A més, troben unes restes d'ADN que són les que envien a analitzar. També és important que sapigueu que al Pablo se li han fet 3 proves d'ADN al llarg de tota la investigació i que totes han donat negatiu. Com que arriben noves proves, el cas es reobre i al febrer del 2022 el jutjat cita en Pablo a declarar en qualitat d'investigat perquè el cas no prescrigui. Al març d'aquell mateix any es confirma que l'ADN que hi havia sota les ungles de la Débora és masculí. I la família sol·licita que s'ampliï aquesta prova per determinar exactament el perfil genètic d'aquesta mostra. Els resultats apunten a un veí de la Débora que no té cap mena de relació amb el cas, per tant la jutgessa decideix que és una prova no concloent i la descarta. I, això sí, manté la investigació en l'exparella. Respireu fons. Si us pensàveu que la feina no s'havia fet prou malament, al setembre del 2022 apareixen en una comissaria de Madrid tots els objectes que s'havien perdut durant la investigació, com el mòbil sense la targeta de SIM, cintes de vídeo, fotografies, documents policials o una pila de materials que podrien haver inclòs en la instrucció inicial del cas però que s'havien perdut. Al juny del 2024, després de 3 anys investigant, el jutjat decideix arxivar provisionalment el cas. La jutgessa considera que no hi ha base suficient per portar ningú a judici. Al setembre del 2024, l'equip legal, repeteixo, sí, equip legal, recordem de qui ja estem parlant, del Pablo, sol·licita que la mort sigui catalogada com a indeterminada. Per sort, el jutjat número 2 de Tuïr rebutja la petició i es manté la hipòtesi d'homicidi. Tot i els esforços que es fan per revifar la investigació, el 22 d'octubre del 2024 es decreta l'arxiu definitiu del cas. Què vol dir això? Que la investigació es tanca formalment perquè no hi ha prou proves ni s'espera tenir-ne a curt termini i d'aquesta manera es tanca el cas tant administrativa com legalment. Encara que el cas de la Débora estigui arxivat definitivament, hi ha un petit marge legal que permet reobrir-lo en cas de que apareguessin proves noves. Pero sí, será, get up. ¿Cómo mueres? Si no eres Débora. El sombrero me queda fatal. Qué guay, españoleta. Yeah. Ese tallo fue tuyo. Esta noche va a salir en plan, ¿quién quiere mi corazón? Está poniendo la visita en la cámara. I fins aquí el cas d'avui. 23 anys sense saber què ha passat. El cas de la Débora és una tragèdia a la que no només parlem d'un crim, sinó de les fractures que hi ha en el nostre sistema judicial, perquè va fallar totalment. És que es van perdre proves, no es va actuar en el moment en el que havien d'actuar ni com havien d'actuar. I el fet de que hagin arxivat definitivament el cas ens mostra una realitat molt dolorosa. Si la justícia arriba tard, la justícia no arriba mai. Igual que la família de la Débora no va deixar de lluitar en cap moment, nosaltres no podem oblidar aquest cas. I ara sí, això és tot fins avui. Espero que hagueu gaudit molt i ens veiem la propera setmana.